sostenibilitat, que l'agricultura ecològica... Así hemos pasado y es la que le ordena de abrir. És important, no?, que coneguem de primera mà este món, aquestes persones que se dediquen a això i que fan possible que nosaltres tinguem una cuina d'excel·lència als nostres restaurants i a les nostres cases també. La tira de contar per a mi era una cosa que des de menuda, no?, havia sentit a casa perquè venim de família de llauraors i per tant és una cosa molt propera, però clar, vindre ací, viure-la, veure gent, no?, que és del teu poble o de molt proper, que ve ací en els seus productes a vendre, un producte que és del tros al pla, un producte turístic que està basat en això, no?, en els productes de proximitat, en l'excel·lència de la nostra gastronomia, gràcies a aquests productors i a aquests intermediaris, no?, que se dediquen a portar els millors productes als nostres restauradors, no?, i que per això tenen aquesta qualitat, no?